actuacions musicals, espectacles de dansa, teatre i visites guiades. Són algunes de les activitats que s'han fet als més de 70 centres de Barcelona i àrea metropolitana que han participat a la Nit dels Museus, una iniciativa que s'ha tancat amb més de 130.000 visitants. Hem pogut veure algunes de les sales, que són impressionants, i hem vist també fora que feien concerts de l'Indy Hop ara de moment, no sé què estaven fent, però és tot, està tot molt actiu, com molt interessant. Guardant que provo d'anar a dos o tres museus cada vegada, mirem una ruta i planifiquem. I la veritat és que estem molt contents perquè aprofites la tarda, veus coses interessants. Primera vez que vengo aquí, cuando estaba de cuando la apertura que estaba gratis, me parece el primer mes, no tuve la oportunidad, estaba viajando y siempre quise venir, me paseaba por aquí y aproveché la oportunidad para conocerlo. Enguany s'han afegit a la iniciativa una decena de nous museus, entre ells alguns tan emblemàtics com el Born Centre Cultural o el Recinte Modernista de Sant Pau. Els nous espais que s'han incorporat també tenen molt èxit i molta acceptació per part de la gent i em sembla que aquesta és una iniciativa fantàstica que posa el patrimoni a l'abast de tots els ciutadans i que en certa manera la cultura i el patrimoni esdevé gairebé una experiència col·lectiva, una experiència social. No? Una proposta que atrau nous públics cap al patrimoni artístic i que a més permet viure els museus en un horari poc habitual. A mi m'agrada més el Born de nit que de dia. Penso que té un punt de màgic, tal com estan il·luminades les ruïnes i les cobertes del mercat, i convido tothom a venir a aquesta nit màgica. Una nit dedicada a l'art i la cultura, considerada ja tot un clàssic de la nostra ciutat.